Ya la sí, pero sí, la perspectiva. Ya tenés que decir alguien con... Alguien tiene que ir al despacho. Tu ves pasármela. Digo que se puede Pero és la senyora Baixa. Que els nostres companys del comitè d'empresa estan tancats dins del Consell d'Administració. Levantamos acta de la reunión que hemos tenido con vosotros porque de pronto me ha dicho es que tú no me habías informado que tienes reunión. Digo, pues es que yo nunca informo de las reuniones que hago. Companys, gràcies per haver vingut espontàniament a donar-nos suport a la lluita que hem de fer contra els directius que estan saquejant la nostra empresa. Hem de continuar la lluita i hem de continuar al costat de tot el sector públic, de la sanitat, de l'educació, de totes les empreses públiques que ara es volen carregar, fent-nos culpables als treballadors de tot el que han saquejat i tot el que han robat. Miquel Domínguez no ha volgut reunir-se avui amb els membres del comitè d'empresa. Diu que ell no parla amb ningú sota pressions. Nosaltres, els treballadors, sí que estem pressionats perquè volen tirar-nos al carrer. Demà tenim un altre moment molt difícil. Sabeu que l'empresa ens ha convocat per a comunicar-nos segurament encara més retallat. I per tant, el dissabte no podem faltar a la següent de les concentracions que tenim plantejades, que és aquesta passejada contra el malbaratament que comença en l'Àgora, passa per la Fórmula 1 i acaba en el port